La musicoteràpia és una disciplina dintre de, també com l'art-teràpia, que el que pretén és que a través de l'art i del procés creatiu la persona doncs, visqui un procés transformador, també potenciar l'autoconeixement, un millor benestar emocional perquè també expressem les emocions, no? I per tant hi ha una millor gestió d'aquestes emocions i conseqüentment doncs, això, un millor benestar emocional, que és el que interessa a part de sobretot el gaudir, no? I el disfrutar de les sessions. La idea de fer un taller de musicoteràpia surt d'uns recursos que té la Diputació de Barcelona, un programa que es diu Culturament, i que ens permet als ajuntaments demanar això, aquest recurs per fer algun taller relacionat amb persones que tinguin problemes de salut mental. A partir d'aquí, amb l'equip de cultura, no, pensem, ostres, si ens adherim a, si sol·licitem aquesta ajuda, aquest recurs, a què el podem dedicar, i vam parlar amb Osonament. L'Ajuntament es va posar en contacte amb nosaltres, degut a que Osonament doncs, té una experiència amb el que és l'art, la salut mental, la música, totes les vertents artístiques, i llavors conjuntament vam pensar de fer un taller orientat amb l'art per treballar el benestar emocional. Els objectius que tenim amb aquest taller és que sigui beneficiós per a les persones que s'hi han apuntat i que participen del taller, que els puguem ajudar i que a partir d'aquí tinguin ganes de repetir, que puguem tornar a fer més coses en aquest sentit. Poder treballar l'expressió emocional a nivell de sentiments, de pensaments, de la salut mental, a través d'una vessant artística com pot ser la música. Per mi el que és una sort que és que surten millor del que com han entrat, no? I aquest és una mica per mi el principal objectiu. Bé, al principi sí que crec que estaven això molt expectants, no? Perquè és com ben bé què farem aquí, no? Bueno, només que posava música i després teràpia, vaig pensar que té que ser una cosa estupenda, perquè si ja comença amb música, doncs endavant. Tots ens obrim molt, la Carla ens ho posa una alfombra vermella perquè ens obrim i et semblarà poder infantil, però m'estic enamorant d'aquesta colla. Vaig veure que era alguna cosa relacionada amb la música i com que a més també era doncs, de teràpia, vaig pensar que eren dues coses que en aquell moment tenia ganes de fer-la i ha anat genial poder-lo fer. Hem fet un grup, crec que al principi era molt a l'expectativa, però la que vam veure que ens cohesionàvem molt bé, doncs ha sortit un grup fabulós. El taller es construeix al voltant d'aquesta idea, no? De com la música també ens marca al llarg de la vida, i això és una mica el que portem a les sessions. Aquesta part emocional, entre persones que no es coneixien de res, com a partir de la música s'obren i poden connectar entre elles. És un taller que es pot apuntar a qualsevol persona que tingui aquest interès per la música i amb ganes de treballar a nivell emocional, tant si tens un diagnòstic com si no, de salut mental. O sigui, l'objectiu és l'interès per la música.